L'Ajuntament s'ha compromès a modificar el pla general perquè no es pugui posar en marxa una discoteca Patxà a Sant Caliu. L'empresa propietària assegura que té tots els permisos en regla, però els veïnats no volen ni sentir parlar d'una nova discoteca. Ahir Hora Baixa, representants de l'Ajuntament de Calvià, l'oposició i diferents associacions de veïnats es van reunir amb els representants de Patxà, que volen obrir una discoteca a la zona de Sant Caliu. El val de Carlos Delgado es va comprometre a fer tot el possible perquè el projecte no tiri endavant, fins i tot modificar el pla general. Com a recolzament dels veïnats, perquè per eh, l'Ajuntament, per damunt de tot el que vol eh, lluitar a les descans dels veïnats, pues, eh, iniciarà i encarregarà informes jurídics a l'Ajuntament i al Consell Insular per veure la possibilitat de modificar el pla general. Tot i que la propietat confirma que obrirà la discoteca perquè té tots els permisos necessaris, els veïns confien que l'Ajuntament ho pugui evitar. Nosotros el Ayuntamiento nos prometió que haría todo lo posible para mirar de legalmente a través de las leyes, jurídicamente y demás, de, de, de hacer algún tipo de ecuación, Aplicarla de alguna forma para ver si no se podía llegar a abrir el, el, la discoteca. Para la seva banda, el Partido Socialista ha recordar que va ser el gobierno, del Partido Popular qui donar la licencia de a la discoteca. Desde el Partido Socialista recordamos a los ciudadanos que fue el Partido Popular quien otorgó la licencia de discoteca en el año en octubre de 2003 y también en el año 2006 que repitió la licencia. Nosotros habíamos hecho informes desfavorables entre los años 2000 a 2003. Tot i estar satisfets en la posició de l'Ajuntament després de la reunió, els veïnats asseguren que no baixaran la guàrdia.